Benvinguts, benvingudes. Soc la Laura Toboso, la directora de l'Escola Bressol. Avui, dia 3 de juny, farem el sorteig per les places de les preinscripcions pel curs 2022-2023. Tenint en compte que hi ha hagut més sol·licituds que places que oferim, s'ha de fer un sorteig aleatori i que la SOC decideixi les places vacants que entren. Farem 3 sortejos, un per grup, un per lactants, un per P1 i un per P2. D'acord? Les llistes que us heu trobat a la pàgina web de l'Escola Bressol estan per ordre de puntuació i al final hi ha hagut un període de reclamació on tothom ha aportat la documentació que faltava. Per tant, estan per ordre i ja veureu el vostre nom del vostre fill o filla amb les síl·labes del nom, cognom i segon cognom. Procedirem a fer el sorteig de lactants on a lactants oferim 8 places. D'aquestes 8 places han hagut 16 sol·licituds. D'aquestes 16 sol·licituds hi ha 6 famílies que tenen més de 30 punts. Si tenen més de 30 punts és perquè tenen o família nombrosa, família monoparental, discapacitat de l'alumne, criteris que donen més punts a part dels 30 per viure aquí a Premià. De 8 que oferim a 6 que entren directes, només el sorteig sortiran una boleta i aquesta boleta i la següent seran els que tindran la sort d'entrar a la plaça vacant. D'acord? Doncs fico els números, si ho veieu al llistat, de l'1 al 6 entren, per tant ficaria del 7 al 16. I d'aquest jo trauré una boleta i aquest i el consecutiu són els que entrin. D'acord? Ara agafo del 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 i 16. Donem voltes, donem 16. He dit 16. S'ha de tancar aquí, no? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15... El 12, entre el 12 i el 13 de lactants. 12 i 13 de lactants. Per tant, el 12 i el 13 entren amb els altres 6 que hem dit que tenien més de 30 punts i la llista d'espera començarà amb el 14, 15, 16, 7, 8, 9, 10 i 11 per aquest ordre. El primer de la llista d'espera és el 14. D'acord? Vale.